molt bona nit. Per tercer mes consecutiu, l'atur a Terrassa torna a baixar, encara que de manera minsa. A finals de novembre, la ciutat tenia registrades 19.272 persones sense feina. Són 95 menys que a l'octubre. També a nivell de la comarca, l'atur ha tornat a baixar després de tres mesos a l'alça. Us ho expliquem de seguida, després d'altres titulars. Isabel Marquès declina a continuar com a síndica de greuses, ja que creu que el millor per a la ciutat és el relleu. Marquès va acabar el seu mandat al gener de 2015 i ara està en funcions. El Servei d'Educació presenta la guia d'activitats per a mares i pares 2015-2016. De les 52 propostes programades, 16 són novetats i 7 per realitzar en família. La secció femenina d'hoquei patins a l'esfèric ha patit una derrota dolorosa a la Maurina. Ha perdut 1-2 contra el Vigues i Riells amb un gol de les visitants en la darrera jugada del partit. Música el Museu de la Ciència estrena un bar obert a la Rambla. El local servirà serveis de cafeteria i esmorzars als matins i platets i copes de vins a les tardes vespres. Música Terrassa ha registrat un descens de l'atur de 95 persones durant el passat mes de novembre. Ara hi ha 19.272 persones en situació d'atur. Es consolida la tendència a la baixa després d'haver patit un retrocés el passat mes d'agost. Per tercer més consecutiu, l'atur a Terrassa baixa mig punt percentual. A 30 de novembre, la ciutat tenia registrades 19.272 persones sense feina, 95 menys que a l'octubre. La taxa d'atur a Terrassa és del 18,5%. En comparació amb les dades de fa un any, el col·lectiu de desocupats ha baixat en 2.349, un 10,9%. Tot i haver baixat l'atur, la taxa és més alta que a l'octubre perquè ara es calcula respecte a la població activa registrada i abans es feia amb una estimació. A la comarca l'atur torna a baixar després de tres mesos a l'alça. Avui al Vallès Occidental hi ha 67.394 persones sense feina, que representen un descens de 1.000 persones, un 1,6% en comparació a l'octubre. Respecte al novembre del 2014, el col·lectiu de persones sense feina ha baixat en 8.253, un 10,9%. La taxa d'atur comarcal respecte a la població activa registrada és del 16%. L'atur ha baixat en tots els municipis de la comarca, excepte Sant Quirze, on ha incrementat en 4.000, persones. En valors absoluts, on més baixa l'atur és a Sabadell, amb 222 desocupats menys, i a Rubí, amb 160. Canviant de tema, Isabel Marquès no vol continuar en el càrrec de síndica municipal de Greuges. Després de cinc anys al càrrec, Marquès va acabar el seu mandat a inicis d'any i actualment està en funcions. Passat tot aquest temps, creu que el millor per a la ciutat és el relleu. Isabel Marquès declina continuant el càrrec de Síndica Municipal de Greuges. L'equip de govern es mostra satisfet de la seva tasca i per aquest motiu ha proposat a la resta de grups municipals la seva permanència. Després de cinc anys al càrrec, Marquès va acabar el seu mandat al gener de 2015 i actualment està en funcions. Passats aquests sis anys, creu que el millor per la ciutat és el relleu. Crec que el més idoni seria una nova persona, Terrassa és gran, jo crec que aquesta feina de síndic o síndica ho pot fer perfectament alguna altra persona de la ciutat, i és bo el canvi, jo crec que és bo perquè sis anys crec que ha estat per mi una experiència fabulosa, no dic que no, però, però bé, he tingut altres projectes i crec que, que estaria molt bé que fos una altra persona de la ciutat. Marquès ja va reclamar el passat juny una revisió de l'actual reglament de la sindicatura per considerar que es troba desfassat. Afirma que sense aquests canvis tampoc estaria disposada a continuar. Una ciutat com Terrassa és molt gran i necessita, per mi, les 24 hores fent de síndica una de les coses que fem des d'aquí és escoltar molt a la gent. Això comporta moltes hores, perquè si no ets empàtic amb la gent, no et pots fer el seu problema meu, no m'ho puc fer meu, i llavors és quan jo puc anar amb la meva autoritat a parlar amb l'administració. Si no hi ha aquest contacte, jo no podria fer bé aquesta tasca. Per tant, per mi han sigut sis anys molt intensos i mmm, de cinc anys més ho trobo llarg. Isabel Marquès posarà a disposició del ple al seu càrrec en la sessió del proper mes de gener. Terrassa en Comú vol un compromís de l'equip de govern per canviar el model de gestió de la neteja a la ciutat. Segons Tec, no n'hi ha prou amb respondre a moments puntuals, sinó que s'hauria de reforçar la prevenció. El camí, segons la coalició d'Esquerres, no passa doncs per augmentar la partida pressupostària, sinó per canviar el model. Terrassa en Comú demana a l'equip de govern que reconegui que la ciutat està bruta i que és urgent replantejar-ne el model de gestió l'increment de queixes i l'evidència de cantonades plenes de brutícia, males olors als contenidors, papereres desbordades i mobiliari llançat al costat dels contenidors, són símptomes, segons la formació d'esquerres, que la gestió de residus a la ciutat està patint un procés de decadència. Per Terrassa en Comú, Ecoequip no fa prevenció, sinó que reacciona quan rep alertes. Això, diuen, fa especialment lamentable la situació en caps de setmana perquè el servei d'urgències està fora de servei. També denuncien que moltes bateries de contenidors s'han ubicat no seguint criteris de distància òptima, sinó responent a demandes de comerços i particulars que no les volen davant seu. Sobre la recollida lateral, asseguren que els contenidors s'han col·locat per comoditat de l'empresa i no pas dels ciutadans. Tot i no qüestionar que hi ha incivisme, Terrassa en Comú lamenta que l'equip de govern no assumeix la seva responsabilitat en el dèficit de neteja. Aumentar la dotació pressupostària sense canviar el model, diuen, tampoc no és la solució entenem que és evident que, que s'han de revisar quines són les disponibilitats econòmiques, però el que avui volíem posar de relleu és que no és només una qüestió quantitativa, vull dir que perquè el possible o necessari augment de pressupost sigui efectiu i sigui positiu, cal reenfocar la lògica al servei. Vull dir, si hem de continuar actuant de manera reactiva, parcial i puntual, doncs segurament l'augment de pressupost pot significar alguna millora, però no serà tan important com hauria, com hauria de ser. Terrassa en Comú ja va incloure en l'ordre del dia del ple de novembre una proposta de resolució sobre la neteja, una proposta que va acabar sense debatres per no allargar més la sessió plenària. Previsiblement el tema es tractarà al ple de desembre si abans no han aconseguit algun compromís a l'equip de govern. Carrers estrets, de difícil accés, mal il·luminats o amb poca visibilitat poden causar inseguretat entre les dones i els col·lectius més vulnerables. Aquesta és l'opinió de la CUP, que proposa obrir un procés participatiu per detectar els punts de la ciutat més insegurs per a les dones. La candidatura d'Unitat Popular vol posar fi a la situació d'inseguretat que poden sentir les dones i altres col·lectius vulnerables, com els nens o la gent gran, i sobretot a les nits. Diuen que els carrers de la ciutat no són neutrals i que estan dissenyats des d'una perspectiva masculina, sense tenir en compte que els col·lectius més vulnerables poden passejar amb por i sense llibertat de moviments. Carrers estrets, de difícil accés, mal il·luminats o amb poca visibilitat són alguns dels símptomes d'inseguretat. La seguretat no vol dir absència de, delin de delinqüència, sinó que quan parlem de seguretat estem parlant de poder circular lliurement i sense por per l'espai públic, no? i això és el que potser ens falta a les dones, en tant que podem ser vulnerades, som susceptibles o potencials vulnerades en l'espai públic. Davant d'aquesta realitat, la CUP proposa que s'elabori un mapa de la ciutat prohibida. Es tracta d'obrir un procés participatiu que detecti els punts de la ciutat més facilitadors d'inseguretat i violència vers les dones. Posa com a exemples alguns carrers de Can Anglada, la zona del Vapor Gran, la carretera de Rubí o alguns trams del passeig 22 de Juliol. Amb el treball transversal d'Ajuntament i Societat Civil, es podrà repensar la ciutat i trobar solucions correctives. Mentrestant, la CUP demana als homes que siguin conscients que les dones poden sentir-se insegures i els recomana que en carrers foscos i estrets actuïn amb conseqüència. Com a homes i com a nois hem de prendre alguna petita mesura, com ara pues, si creiem que podem estar violentant una persona, canvia de vorera perquè, perquè ens pugui veure que ja anem per una altra banda i que no, i que no la molestarem o si només hi ha un únic camí i no hi ha més voreres, pot ser avançar ràpidament aquesta persona per escurçar el temps en el que, en el que la dona no té clar qui li ve de darrere i ha d'estar mirant a veure qui està passant allà amb aquelles passes. Per la CUP, si es fomenten carrers amb llum, segurs i amables, les dones podran gaudir de la ciutat amb llibertat a tota hora i s'avançarà en el que ells anomenen combat contra la societat masculina. La rehabilitació del dipòsit de Can Boada ha guanyat el Premi Bona Plata 2015. El jurat ha decidit per unanimitat concedir el guardó a la recuperació del dipòsit pel rigor demostrat pels tècnics tant en la feina prèvia com en les obres de restauració. El passat mes de març es va inaugurar la rehabilitació del dipòsit d'aigua de Can Boada. Les obres, dutes a terme per mina d'aigües de Terrassa, van durar quatre anys, degut a la dificultat del projecte. Es tractava de la rehabilitació integral d'un edifici de 70 anys i que presentava dèficits estructurals importants. L'actuació ha estat valorada amb el Premi Bona Plata Rehabilitació que atorga l'Associació del Museu de la Ciència i la Tecnologia i d'Arqueologia Industrial de Catalunya. El guardó l'han recollit representants a Mina, acompanyats pel tinent d'alcalde Marc Armengol. El jurat ha decidit per unanimitat concedir el guardó a la recuperació del dipòsit per l'anàlisi i el rigor demostrat pels tècnics tant en la documentació original com de l'obra que s'ha mantingut fins avui. El projecte de rehabilitació és de David García, de bisarquitectes Josep Malgosa i Xavier Delgado com a arquitectes tècnics HPSA i Construccions Quera. Els treballs van començar el 2011. El més important era assegurar l'estanqueïtat dels dos dipòsits de 5.000 metres cúbics cadascun. El canvi més significatiu va tenir lloc a la torreta central d'accés, que va deixar de ser quadrada per recuperar la seva forma original circular. La rehabilitació ha d'assegurar 50 anys més de vida al dipòsit de Can Boada. Canvis a la plaça del Mestre Serrat, al barri de Sant Pere, per millorar la seguretat viària. A partir d'ara, els vehicles poden fer tota la volta i sortir per qualsevol dels dos carrers, seguint doncs, el pas en dos punts. També s'han augmentat les places d'aparcament per a cotxes i motocicletes. Us fem un últim apunt sobre obres relacionades amb el trànsit i és que demà al matí un tram de l'Avinguda de Barcelona en sentit sud a l'alçada del Parc de Bombers es tallarà el trànsit per una obra al clavegaran. El tall es produirà entre dos quarts de deu fins a les tres de la tarda. Els vehicles es desviaran pel carrer Doctor Pearson i la carretera de Castellà. Amb la idea de fomentar la participació de pares i mares en l'educació dels seus fills, va néixer fa 10 anys la guia d'activitats del Servei d'Educació. Aquest any la guia recull una cinquantena de propostes educatives, 16 de les quals són novetats. No hi ha manuals ni fórmules màgiques per educar. Sovint els pares i les mares tenen dubtes i conflictes, però també satisfaccions i alegries. Des del Servei d'Educació es proposen xerrades, cursos, tallers, visites o itineraris per oferir un espai de reflexió i de debat sobre l'educació dels fills. És la guia d'activitats per a mares i pares 2015-2016. En total, 52 propostes, 16 són novetats i 7 per a realitzar en família, estructurades en 18 eixos temàtics que van des del català, passant per la promoció de la salut, la diversitat afectiva i sexual o la igualtat d'oportunitats. Entre les noves activitats programades entre gener i abril figuren les xerrades sobre l'adolescència titulada Qui t'entengui que et compri o sobre patrimoni cultural, la guerra civil a Terrassa, per exemple. El Servei d'Educació presenta la guia a associacions de mares i pares d'alumnes les AMPA i a la Federació d'Associacions de Mares i Pares d'Alumnes de Catalunya, la FAPAC, per millorar la informació i per a fomentar la participació en l'educació. Aquests pares i mares, a través de les AMPA, eh, sempre es poden apuntar en els diversos tallers i la comunitat educativa doncs, podrà gaudir d'aquestes experiències. Fa 10 anys que la guia de pares i mares funciona, és una guia que té molta acceptació dintre de la comunitat educativa i per nosaltres és un goig doncs, tornar-la a posar en marxa dintre d'aquest curs 15-16. En aquesta edició hi col·laboren fins a 11 serveis municipals i 10 entitats o institucions que proposen i organitzen activitats. El Banc de Sant fa el relleu de donants dins la campanya del Giving Tuesday. Dos dels donants més antics, amb més de 30 donacions i anys de col·laboració, han passat el testimoni a d'altres nous. El Giving Tuesday és un moviment global solidari alternatiu a les promocions comercials. Aquest dimarts, el Banc de Sang ha celebrat el relleu generacional de donants de sang. Dos dels donants més antics, amb més de 30 donacions i anys de col·laboració, han passat el relleu al Marc, a la Sara, a l'Eduard i al Jordi, que han incorporat en els seus hàbits passar pel Banc de Sang de Mútua. És una cosa que s'hauria de replantejar ja tothom, perquè en el moment d'una catàstrofe com, com va passar a Madrid, llavors la gent corre, sí, perquè hi ha una catàstrofe, però llavors què va passar? Que els hi van haver de dir, no doneu més sang perquè ara ens en sobra i la sang té un límit de conservació, que és un mes, i si no s'ha de llançar. En comptes de donar diners, doncs, com que hi ha altres formes de col·laborar també, vaig pensar que bueno, una, una bonica forma seria potser donar sang, que pel que tinc entès és una que es necessita força, i a partir d'aquí doncs res, vaig apuntar i aquí estem. Cada any 25.000 persones deixen de donar sang per diversos motius i per això cal noves incorporacions per atendre les necessitats diàries dels malalts. Aquest relleu s'emmarca en la campanya Giving Tuesday de donacions al moviment solidari mundial de resposta a les promocions comercials del Black Friday i el Cyber Monday. El Banc de Sang considera que el Giving Day és l'excusa ideal per animar aquells que volen donar sang però que mai troben el moment. El Giving Tuesday és un moviment global solidari alternatiu a les promocions comercials que ja s'ha estès per 68 països amb 36.000 organitzacions participants. A Espanya hi ha 19 o ONGs, fundacions i plataformes de solidaritat que hi donen suport. D'altra banda, durant tota aquesta setmana, el Banc de Sang recull en el seu espai web tot tipus de dades dels donants. El banc trucarà als inscrits per resoldre qualsevol dubte sobre les donacions i indicarà el lloc més pròxim per donar sang. Aquest dimarts de la tarda s'ha fet un reconeixement al personal docent i professional de l'ensenyament en general de la comarca que es va jubilar el passat curs 2014-2015. L'acte s'ha fet a l'Auditori Municipal de Terrassa sota l'organització de la Delegació dels Serveis Territorials d'Ensenyament al Vallès Occidental. Ha comptat amb la intervenció de diversos mestres i professors, a més del director dels Serveis Territorials, Lluís Baulenes, el qual en el seu Parlament ha agraït a tot el personal docent que s'ha jubilat la seva tasca professional durant els anys que l'ha desenvolupat. També hi ha hagut lectura de poemes, a més d'una interpretació musical. Ok, patins. Està el teu cor preparat per al teu ritme de vida? Descobreix-ho amb Farmacardio. Comencem repassant l'actualitat esportiva avui amb hoquei patins. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Sí, comencem parlant amb hoquei patins. Si te'n recordes, ahir parlàvem d'hoquei patins i de l'esfèric i parlàvem d'una derrota i ara hem de parlar de tot el contrari. Bona nit. Ahir, com deia, informàvem de la derrota cruel de l'esfèric contra el Vigas i Riells a l'hoquei lliga femenina i en canvi, avui hem de parlar de tot el contrari, d'una victòria contundent de les Ducs d'Adi Font davant el líder al Manlleu. El partit avançat de la desena jornada es va jugar ahir a la nit al pavelló de la Maurina. L'esfèric s'ha recuperat molt bé de la derrota que va patir dissabte contra el Vigas i Riells i aquest dimarts a la nit ha superat el líder de l'Hockey Lliga Femenina al Manlleu en partit avançat de la desena jornada pels compromisos europeus de les osonenques. Les Octavi Font han guanyat 4-1, encaixant el seu rival la primera derrota de la competició. L'esfèric ha estat molt atrevit amb un plantejament defensiu que comportava una forta pressió a la sortida de la pilota de les visitants que en tot moment s'han sentit incòmodes a la pista. Les agarenques ho han sabut aprofitar per avançar-se els 4 minuts mitjançant Panxi Donoso, que ha enviat a l'escaire una gran assistència de Sílvia Ferrer. Alba Romaguera ha tingut l'opció de fer el segon per al seu equip en un mama amb la portera visitant, però ha estat el Manlleu qui ha marcat. A poc a poc, les usonenques s'han tret la pressió de sobre i Gemma Soler ha empatat. L'esfèric, però, no ha defallit i Romaguera, amb un penal transformat a 3 segons pel descans, ha situat el 2 a 1. Al minut de la represa, Esther Ferrer ha vist la targeta blava, però Laura Barcons ha xutat alt la falta directa. El Manlleu tampoc ha sabut aprofitar la superioritat numèrica i això ha esperonat l'equip de Font, que ha fet el tercer, amb un gran gol de panxa arribant des de darrere de la porteria. El 3 a 1 ha donat molta confiança a l'esfèric, que ha estat el dominador dels darrers minuts, i a fruit d'això ha fet el quart, en un ràpid contracop finalitzat per Romaguera. És un moment d'aquests perdis disfrutar, el, el, Manlleu no, no havia perdut cap partit i sí que és cert que, que tenien una baixa important, però un equip que no perd en cap partit en tota la Lliga fins ara eh, crec que s'han de fer les coses molt bé per, per poder-lo guanyar i guanyar-lo d'aquesta manera, amb un, amb un 4-1. I una sensació agradolça, no? perquè doncs, hem tingut altres partits amb rivals teòricament un pas per sota, més del nostre nivell, i hem desaprofitat l'oportunitat que ara ens permetria doncs, estar a un lloc més noble a la classificació, però tot i així molt content, crec que avui les jugadors han fet un gran partit. El Manlleu ha disposat d'un penal en l'últim minut, però Noelia de la Penya, una altra de les jugadores destacades del partit, ho ha evitat amb una doble aturada. L'esfèric, que dissabte visita el Gijón, suma 15 punts. La selecció espanyola masculina de Waterpolo ha sumat aquest dimarts al vespre la primera victòria a la Lliga Mundial. Ha estat davant França, a qui ha superat per 18 a 10 en un partit disputat a les instal·lacions del Club Natació Sant Andreu. El combinat de Gavi Hernández amb els jugadors del club en Natació Terrassa, Iñaki Aguilar i Ricard Alarcón, ha estat superior a la selecció francesa. Tot i que els visitants s'han avançat els 18 segons amb un penal, un parcial de 4-0 de l'equip espanyol ha començat a encarrilar la victòria. En el segon període, Espanya ha marcat 4 gols més per 2 de França, arribant-se al descans amb un tanteig de 8-3. Els anfitrions han sortit amb molta intensitat a la represa i no s'han deixat sorprendre pel seu rival en dos últims quarts molt ofensius. L'egarenc Ricard Alarcón ha contribuït amb un gol al triomf de l'equip d'Hernández. Aquest partit servirà al seleccionador per escollir els jugadors que participaran a l'Europeu de Belgrat d'aquest proper mes de gener. L'Embol Terrassa continua comptant tots els seus partits per victòries, 9 de 9. La darrera davant la Unió Esportiva, Calella, tot i que el triomf no es va certificar fins als darrers minuts. Tres punts que consoliden el lideratge del conjunt de Jordi Valdivia. L'Embol Terrassa va directe cap a l'ascens de categoria a la Lliga Catalana, després de sumar aquest diumenge la novena victòria en 9 partits. Aquest cop, la víctima va ser la Unió Esportiva Calella, a qui va superar per 33 a 27 a Can Jofresa. Tot i enfrontar-se contra un rival de la part baixa de la classificació, el partit no va ser gens plàcid per als de Jordi Valdívia. El Calella va ser un equip molt incòmode i va exhibir el seu esperit de lluita fins al final. Els agarencs van començar a manar en el marcador i es van situar 7 a 3, però un canvi defensiu dels visitants i la relaxació local va estrenyar les diferències. Al descans s'arribava amb dos gols d'avantatge per al Terrassa, 18 a 16. A la represa, Alcalella va seguir amb la seva dinàmica positiva davant un envol Terrassa que continua donant moltes facilitats en defensa. Els visitants es van arribar a col·locar fins i tot amb un gol per sobre, però va ser llavors quan va arribar la reacció a Garenca. Un canvi defensiu i un major encert en el llançament a porteria, destacant l'aportació d'Àlex Oliva, van decantar el partit cap als de Valdívia, passant de l'empat a 20, el 27 a 22, a 10 minuts per al final. Els terrassencs van saber gestionar aquesta diferència fins a acabar el partit. L'Embol Terrassa es manté líder en solitari amb 18 punts, 5 més que els seus perseguidors, amb qui s'haurà d'enfrontar en les pròximes jornades. Jaume Aliva va guanyar diumenge la prova dels 10 km de la mitja marató de Tarragona, una de les clàssiques del calendari atlètic català. L'Egarenc no va tenir rival i va ser el clar dominador de la cursa al llarg de tot el recorregut. El seu temps va ser de 31 minuts i 18 segons. Van completar el podi Ivan Espílez i Nasser Ucalfind. El vencedor de la prova de 21 quilòmetres va ser Camilo Santiago. L'Iva, doncs, continua posant-se en forma de cara a enfrontar amb garanties el 2016. Les dues cites de màxima exigència seran la mitja de Santa Pola el 23 de gener, que serà campionat d'Espanya de la distància, i la marató de Sevilla del 21 de febrer, on buscarà la classificació pels Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. No deixem l'àmbit de l'atletisme perquè aquest dimarts s'ha fet a Mutu Terrassa la darrera taula rodona d'aquest any marcada en el programa Activa't de foment de l'esport i la millora de la salut i la qualitat de vida de les persones. La temàtica abordava els beneficis psicosocials de l'esport. Ha anat a càrrec de Dani Nart, regidor d'esports i també entrenador de Baterpolo, també per part d'Alicia López, corredora del programa Activa't, i Eva Molleja, psicòloga de l'esport, a la Tala Rodona, s'hi ha fet també un torn de preguntes sota la moderació del doctor Carles Morera, traumatòleg de la Unitat de Traumatologia i Medicina de l'Esport d'Àptima. Totes les tales rodones s'han fet marcades en la voluntat de potenciar l'àmbit de la medicina de l'esport que l'entitat està d'una terme. El club de tenis Taula als Amics es va imposar en contundència dissabte al Torelló amb un inapel·lable 6 a 0 en partit corresponent a la vuitena jornada de la primera nacional. Tots els enfrontaments es van guanyar amb molta solvència. El més ajustat va ser el 3 a 2 aconseguit per David Vilardí contra Marc Fernández. Aquesta va ser una victòria de mèrit pels amics davant un equip amb un registre de victòries semblant a la classificació. També cal dir que el Torrelló es va desplaçar a Terrassa sense un dels seus jugadors més destacats, Jordi Piella, amb un 90% de victòries a la Lliga. El club de tenis taula als amics és quadra a la classificació. La propera jornada es desplaça a la pista de la Unió Esportiva Sant Cugat. I acabo l'hora amb un apunt d'Uquí i Herba, perquè s'ha jugat avui el segon partit amistós a les instal·lacions del Júnior Sant Cugat entre la selecció espanyola masculina a Irlanda, amb victòria pel combinat de Fred Soller per 3 a 0 i amb gols, m'imagino que ja saps d'aquí. Tots doncs no. de Terrasencs. De Terrasencs, però que, per menjar, molts, que em preguntaves pel que jugador en en concret. Xavi Ionar, Oriol Bach i David Alegre, els jugadors del Polo i de l'Atlètic, no que són els que han marcat en aquesta victòria d'Espanya. Demà hi haurà un últim partit també a Sant Cugat. Molt bé, doncs gràcies i demà més coses. Vinga, Laura, Joan, bona, bona nit. Dit. Està el teu cor preparat per al teu ritme de vida? Descobreix-ho amb Farmacàrdio. Aumenta l'oferta gastronòmica a la ciutat. Dissabte obrirà les seves portes al Cultural, el nou restaurant cafeteria del Centre Cultural. Rafael Blanco i Lluís Rístol s'uneixen al capdavant d'aquest projecte que oferirà cuina catalana amb productes de proximitat. Falten tres dies. El Cultural, el nou restaurant-cafeteria a peu de carrer del Centre Cultural, s'inaugura aquest dissabte. L'immoble sobre la ciutat guanya metres i té accés directe des de la Rambla. Els operaris encara hi treballen per tenir-ho enllestit juntament amb la remodelació de la planta baixa de l'edifici. El projecte és obra del mateix arquitecte que va dissenyar l'immoble el 1980, Jean Baca. Rafael Blanco, de la Terrassa del Museu, i Lluís Ristul, president del Gremi d'Hostaleria de Terrassa i Comarca, han unit forces per posar-se al capdavant d'aquesta nova oferta gastronòmica que tindrà tindrà quatre espais. Una cafeteria snack amb zona interior i terrassa sota l'actual proixada, un restaurant situat a l'antic pati japonès, una sala interior amb possibilitat d'encabir grups grans d'entre 140 i 150 persones i, a més, al hall, al costat de l'auditori, s'ubicarà una barra per atendre els espectadors a les pauses de les representacions i concerts que s'ha batejat com el bareto. Perquè un per cada cantó no s'atrevia, però els dos junts ens hem atrevit a eh, tirar el barco endavant i bueno, per fer un bon equip. La cafeteria amb 12 taules interiors i 20 exteriors oferirà una proposta gastronòmica moderna i divertida a preus que oscil·laran entre els 12 i 20 euros per dinar o sopar. El restaurant, amb capacitat per uns 40 comensals, oferirà menús a 18 euros i es podrà menjar a la carta cuina catalana elaborada amb productes de proximitat i qualitat per uns 40. La cafeteria funcionarà de dimarts a diumenge de 8 del matí a 11 de la nit. El restaurant, de dimarts al migdia, a diumenge al migdia. La remodelació s'inaugurarà dissabte. Al llarg de la tarda es podrà visitar el nou vestíbul amb els frescos de Joaquim Torres Garcia, veure una actuació de dansa i assistir a classes magistrals del primer ballarí del Bolsoi de Bielorússia i a dos quarts de nou del vespre una projecció lumínica a la façana i un espectacle piromusical. Les obres han costat mig milió d'euros. I molt a prop, al Museu de la Ciència i de la Tècnica, el sommelier Rafa Blanco també s'ha llançat en una nova aventura. Es tracta de la fàbrica 1909. El local oferirà serveis de cafeteria i esmorzals al matí i platets i copes de vins a les tardes vespre. A la cuina, Sílvia Hernández. La ciència i la tècnica estrenen a nou bar al pati de l'antiga fàbrica Imerí Camat i Jové, obert a la Rambla una nodrida representació ciutadana encapçalada pel regidor de Cultura, Jordi Flores, ha celebrat el nou espai d'alta restauració a la ciutat. Es tracta de la fàbrica 1909, dirigit per les mateixes persones, Rafa Blanc,